Moià implantarà a partir de l'1 de juliol de 2026 un nou sistema de recollida de residus amb contenidors tancats i targetes identificatives. L'objectiu és augmentar el reciclatge, millorar la separació dels residus i avançar cap a un model més sostenible. Els veïns hauran d'utilitzar una targeta personal per obrir els contenidors. Aquest sistema permetrà controlar millor la gestió dels residus i adaptar les campanyes de conscienciació ciutadana. El canvi respon també als objectius marcats per la Unió Europea, que exigeixen arribar al 65% de reciclatge dels residus municipals abans del 2035 i reduir al mínim els abocadors. Diversos municipis catalans ja han aplicat models similars amb bons resultats. És el cas d'Argentona o el Papiol, on els contenidors intel·ligents han ajudat a reduir la fracció de rebuig i augmentar la recollida selectiva. Tot i això, les experiències d'altres pobles mostren que els primers mesos poden generar dubtes, incidències i resistència al canvi. Per això l'Ajuntament de Moià està impulsant sessions informatives per facilitar l'adaptació de la ciutadania. La iniciativa coincideix també amb la Setmana Laudato Si, dedicada a la cura de la casa comuna, un missatge que connecta sostenibilitat, responsabilitat i compromís social. Des de Moià es destaca que la tecnologia pot ajudar, però que el veritable canvi depèn de la implicació de les persones. Perquè la targeta obrirà el contenidor, però el que realment cal obrir és la responsabilitat compartida de tot el poble.